concentra activitats des de promoció del sector del comerç al territori, activitats de formació, d'intercanvi d'idees, d'intercanvi d'experiències, d'espais de trobada, on experts i professionals del comerç compartiran coneixements sobre aquests reptes que preocupen el sector. Serà la primera de moltes setmanes de comerç que farem al llarg dels anys, perquè creiem que el comerç hi ha de continuar sent, l'hem de continuar valorant, i aquesta és una forma de valorar-lo. Valorar-lo com? Que estigui present i que se'n parli al llarg de tot el territori català, encara que només sigui específicament aquesta setmana, però que això serveixi d'excusa per parlar-ne sempre i que el comerç es pugui formar i que cada vegada hi hagi més incentius a l'actualització, a la formació, al reciclatge permanent de totes les persones que estan actuant en el món comercial.